Benvinguts al nou portal de vídeos de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, un espai virtual on trobaràs un recull de vídeos de diferents accions que es porten a terme a la ciutat. El seu disseny, a més de ser estètic, és intuïtiu i funcional, ja que pots escollir la categoria dels vídeos que vulguis visualitzar de forma ràpida i senzilla. Per visualitzar el vídeo principal, només has de fer clic sobre la icona Play. Per maximitzar el visor i veure els teus vídeos a pantalla sencera, fes un clic sobre aquesta icona. Si desitges canviar la categoria del vídeo, col·loca el ratolí a sobre del menú de vídeos i mou la rodeta del ratolí. Per entrar-hi, només has de fer un clic a sobre. Amb el cercador del portal també podràs trobar fàcilment aquell vídeo en concret que vols veure. Només has d'inserir el nom del vídeo a la caixa de text i fer un clic sobre la lupa. Aquest portal et dona l'opció d'estar informat sobre les novetats audiovisuals que es porten a terme des de l'Ajuntament, fent un clic sobre la pestanya Novetats. Per veure els vídeos més populars, fes un clic sobre la pestanya Els més visitats i escull el teu vídeo. També pots recomanar un vídeo a un amic, familiar o conegut. Tan sols has d'escriure el seu email, l'email a qui vols enviar el vídeo i redactar un breu text descriptiu. Si per altra banda vols inserir un vídeo al teu blog o a la teva pàgina web personal, també pots fer-ho. Copia i enganxa la direcció del vídeo que apareix a sota del text inserit. Aquí finalitza la presentació del nou portal de vídeos. Esperem que us hagi agradat i que sigui del vostre interès.